El País Valencià registra el tercer dia consecutiu superant el millar de contagis amb 1.692 registrats en l'última actualització. Així es manté l'increment de contagis després d'estar 3 mesos amb els millors indicadors d'Europa. L'increment dels contagis també es fa notar a Morella, on actualment hi ha 12 positius. La Diputació de Castelló garanteix amb els fons de benestar socials els transports gratuïts dels xiquets i xiquetes d'Herbers a l'escola. La vicepresidenta de l'ens provincial, Patricia Puerta, visitava el municipi per valorar aquest servei que ha estat possible gràcies a una subvenció de 5.600 euros provinents a la millora de la mobilitat ciutadana i lluita contra el despoblament. Amb mascareta, aforaments limitats i distància de seguretat, Vilafranca ha encetat la temporada taurina de la comarca dels Ports amb un concurs de retalladors i d'emboladors. Després d'un any en blanc per a aquest tipus d'activitats, la plaça de bous de la localitat tornava a rebre gent i aficionats al món taurí. Amb aquestes i amb altres notícies repassem l'actualitat dels Ports. És dilluns 5 de juliol. Comencem. El País Valencià es manté a l'alça de contagis després d'estar durant 3 mesos amb els millors indicadors d'Europa. En l'última actualització s'han registrat 1.692 nous positius, superant el millar de casos detectats per tercer dia consecutiu. L'augment de contagis també es fa notar al municipi de Morella, on actualment hi ha 12 positius, amb la continuïtat de l'estudi de contactes des del centre de salut. Després de l'estudi de contactes i d'altres positius que s'han produït durant aquest cap de setmana, doncs n'hi ha que dir que en aquests moments la xifra de positius a Morella és de 12. Per tant, com veiem, doncs l'augment és considerable i denota, doncs, com diem, doncs aquest augment que està hi havent també en termes generals, no? Tant a la Comunitat Valenciana, a Espanya i a molts de països d'Europa. Des del centre de salut, a més de traslladar-nos aquestes dades, una vegada més ens recorden la importància de que continuem sense baixar la guàrdia en totes les mesures de prevenció i volem fer una crida especialment en aquelles persones, en aquells grups de població que encara no estem vacunats o no estem en la pauta completa de vacunació. I també recordar que si alguna família, si alguna persona de les que té que fer quarantena necessiten algun tipus de suport, des de logística fins a portar aliments o el que necessiten, com hem fet en anteriors ocasions des de l'Ajuntament, doncs es poden ficar en contacte en serveis socials, en el telèfon de l'Ajuntament, que recordem que és el 964 160 034, l'extensió número 5, i ahir, doncs, a través dels serveis socials i de la brigada municipal, doncs els farem arribar el que necessiten. La Diputació de Castelló ha fet possible durant aquest curs que els dos xiquets en edat d'escolarització d'Herbers disposen d'un servei de transport de taxi rural fins als seus centres educatius ubicats al Matarranya. La vicepresidenta de la Diputació, Patricia Puerta, s'ha desplaçat fins al municipi per valorar el seu funcionament, que ha donat resposta a anys de reivindicacions per part del consistori. La vicepresidenta de la Diputació de Castelló, Patricia Puerta, ha visitat Herbers per veure de primera mà com funcionen els serveis socials de la localitat i assegurar el suport de l'ens provincial als mateixos. Els principals i molt importants per al municipi són el servei d'autonomia personal i també el taxi per als dos xiquets que viuen al poble i han d'anar a l'escola a Peñarroya. En la línea que llevamos desde Diputación trabajando desde que entramos, ¿no? De visitar y pisar territorio y conocer de primera mano, en mi caso, los servicios sociales, todo lo relaciona también con el nuevo servicio de igualdad. Y bueno, en concreto hoy estamos aquí en Herbers con el alcalde, con Daniel, con Javi, que también nos ha acompañado, su concejal, visitando, pues por ejemplo, ahora salimos del servicio de promoción de autonomía personal, un servicio que cubre para 6 usuarios de aquí del municipio, personas mayores, que bueno, pues al final estimular, ¿no? Todo
el tema de memoria, el tema de ejercicio físico, el tema de socializar tan importante. Ellos además lo han conseguido este año pasado, es el primer año que tienen el servicio, financiado por Diputación, y aunque nos ha pillado un año así un poco extraño a todos por el tema de la pandemia, pero bueno, ahora hablando con ellos, la verdad es que están satisfechos y contentos del servicio, porque al final socializan, que es de lo que se trata, ¿no? En cuanto que la pandemia lo ha permitido, el poder estar ellos, reunirse, volver a estar juntos, ¿no? Al final nuestros mayores necesitan eso. Així, la vicepresidenta assegurava, després de firmar el llibre d'honor de l'Ajuntament i conèixer l'edifici consistorial, que el primer repte és que la gent continuï als pobles. Que todos los pueblos, independientemente del número de habitantes que tengan, tengan unos servicios mínimos que permitan fijar población en el territorio. Un dels punts clau del servei de la Diputació és el transport, especialment el dels dos xiquets en edat escolar del poble que han de desplaçar-se cada dia fins a Penyarroja per anar al col·legi. Això ha estat possible gràcies a una subvenció de 5.600 euros provinents del Fons d'Ajuts per a la millora de la mobilitat ciutadana i també la lluita contra el despoblament. Tenemos ahora mismo, si no pasa nada, en cuestión de una o dos semanitas resolveremos las ayudas que sacamos desde el área de bienestar social para iniciativas locales, y por supuesto el ayuntamiento ha hecho peticiones, ha pedido subvenciones, y ya te digo, en una semana o dos resolveremos, y entre ellos pues bueno, pues el transporte de personas, que en este caso el año pasado ya pusieron, yo creo que fue además un gran acierto por parte del alcalde de destinarlo a ese taxi escolar, ¿no? Ellos lo han destinado a que dos de los niños y niñas que están en el municipio puedan ir al colegio, además un colegio que les corresponde, van por cercanía, ¿no? A un colegio en Aragón, al pueblo de al lado, y eso está permitiendo también lo que hablamos, ¿no? Fijar población, una pareja joven que ha decidido trasladarse al municipio y que los niños puedan ir al colegio, que sin ese servicio pues probablemente sería impensable. Des de la part municipal s'ha fet un balanç positiu del servei perquè ha donat una resposta a anys de reivindicacions justes i legítimes per a poder comptar amb un vehicle de transport col·lectiu que aproximi l'estudiantat a les escoles i instituts de la zona. Així ho explicava l'alcalde de la localitat, Daniel Pallarès. S'ha millorat moltíssim el tema. Són coses molt xicotetes però que fan molt de treball aquí al municipi. Són coses molt significatives que ajuden a conciliar tant a la gent major que tenen algun lloc per poder ells fomentar la memòria, el moviment i poder ajuntar-se un poc, com per altres coses, per exemple, el servei de taxi per baixar els xiquets a escola, o l'ajuda que ens dona per poder portar la fisioteràpia o la podologia aquí al municipi i que la gent no s'hagi de desplaçar. Des de l'Ajuntament s'ha demanat una garantia de llarg plaç dels serveis socials degut a una edat mitjana molt elevada que arriba fins als 58 anys, la segona més elevada de la comarca, i fa previsible una necessitat encara més gran d'ajuda pels majors en poc temps, tot amb tan sols 42 habitants. Que la nostra piràmide de població està molt invertida i tenim molta gent de més de 60 anys i que en uns anys el tema d'ajuda de serveis socials anirà cada dia més. Intentarem que l'ajuda de la Diputació que puguem tindre tota aquesta gent que s'anirà envellint el més temps possible aquí al municipi i donar-li totes les atencions possibles perquè puguin estar el millor possible, el més ben atesos possible. Tot i que el transport escolar copa bona part del servei sufragat per la Diputació, també s'han activat viatges setmanals fins a Vall de Roures, també al Matarranya, per a la realització d'extraccions i anàlisis de sang. En la seva visita a Herbers, Patricia Puerta ha fet una parada també al Centre de Promoció d'Autonomia Personal, un dels 7 punts nous d'atenció a la gent major que s'han obert enguany a la província. En total s'han dedicat 700.000 euros per a sostindre la xarxa de 94 centres en tota la província de Castelló. En el cas de Centre Herbers es destinen 100.000 euros renovables cada any. A banda, la Diputació també sufraga altres activitats com els serveis de podologia i fisioteràpia i l'escola infantil. El muntant total que rep el consistori herbesenc és de 10.000 euros. Vilafranca ha estat el primer municipi a obrir la temporada taurina a la comarca dels Ports. Després d'un any en blanc per aquest tipus d'activitats, els aficionats del món taurí han pogut gaudir d'un concurs de retalladors i d'envoladors amb bous de la Massa d'Ares i retalladors de la zona.
Este dissabte 3 de juliol, la plaça de Bous de Vilafranca s'omplia totalment amb els concursos de retalladors i emboladors organitzats per la penya taurina. Un fet que ha significat el retorn dels bous a Vilafranca 2 anys després, amb tota l'activitat festiva paralitzada durant aquest temps per la pandèmia de la Covid-19. Satisfacció entre els membres de la penya taurina per l'extraordinària resposta dels aficionats tant de Vilafranca com de moltes zones de Castelló i Terol que es donaven cita a la plaça. Estem molt contents perquè la gent ha correspost molt bé i això està molt complicat fer ara mateix a bous per tot el tema de papeleo, Covid, aforos. I és que a banda de tota la documentació habitual necessària per organitzar un espectacle taurí, amb l'actual situació sanitària encara han calgut fer més tràmits per part de l'organització. S'ha hagut de fer un pla de contingència on especificàvem tots els aforos, tot el que se podia fer, tot el que no se podia fer, on està localitzat, tot planos i tot de la plaça de bous, i això, pues, claro, ho havies a conselleria, te l'havien dient, vale, has de rectificar això, entonces hem estat ahí molt de temps intentant tindre-lo i gràcies a Déu pues, ho vam poder tindre a temps i s'ha pogut fer tot com toque i dins de lo que parlàvem, dins de la legalitat. Una de les exigències marcades per la situació sanitària és la de que els espectadors han de romandre durant tot l'espectacle a la seva localitat. Està obligat la mascarilla, la gent ha d'estar sentada al seu asiento i se pot vendre, hi ha servei de barra, però tots sentats al seu asiento. Concurs amb 5 bous extraordinàriament presentats i de bon joc pertanyents al ferro de Gerardo Ortega, adquirits a la ramaderia de Sergio Centelles d'Ares del Maestrat en la seva finca Catí. Gran nivell en matèria taurina que es va veure acompanyat pels millors retalladors de la zona. El guanyador va ser Lucas Fernández d'Onda, segon Bruno Montferrer de Fornitxe i tercer Dani Martínez, també d'Onda. Pues els bous vam anar a la finca La Masà, ara a Llares, bueno, Ares o Catí, i vam estar allí parlant en Sergio, la veritat és que s'ha portat molt bé en nosaltres i hem pogut arribar a un acord per a poder fer un dia com avui tan complet, i la veritat és que els bous estan corresponent molt bé i molt contents. Per la nit tenia lloc el concurs d'emboladors amb les quadrilles de Mosqueruela Linares, Benassal, Alto Maestrazgo de Cantavieja, Passió pel Bou de Morella i Vilafranca. Els anfitrions, la quadrilla de Vilafranca, aconseguia la primera posició. Estos no seran els únics actes taurins organitzats per la penya, ja que el 17 de juliol i per a l'agost, juntament amb la comissió de festes, hi haurà més. El dia de 17 de juliol tenim corro de vaques en 2 bous serrils i després en bolaix per la vesprada tot seguit. Després, i el divendres, a l'agost, crec que és el cap de setmana del 15, si no m'enganyo, hi ha també 2 vesprades de vaques i 3 bous serrils, i per la nit o per la vesprada s'envolaran també. Això ja és a càrrec de la comissió. Gran èxit amb la tornada dels bous a Vilafranca amb 2 concursos a càrrec de la penya taurina, que van fer que molts aficionats no deixaren passar l'oportunitat d'anar als bous després de 2 anys sense fer-ho. Bueno, pues ya que estemos ahí... L'organització Catalunya Sacra ha visitat el patrimoni religiós i eclesiàstic de Morella de la mà de l'historiador Josep Alanyà, una visita que s'ha centrat principalment en l'església arxiprestal i el convent de Sant Francesc, on han pogut veure les restes extretes per les obres arqueològiques del parador. Catalunya Sacra ha organitzat aquest cap de setmana una visita al patrimoni religiós i eclesiàstic morellà. En aquest cas, els principals punts de visita eren l'església arxiprestal i també el convent de Sant Francesc, que es troba tancat actualment per les obres arqueològiques. L'historiador Josep Alanyà, que ha explicat que portava ja 2 anys sense poder visitar Morella a causa de la pandèmia del coronavirus, fou l'encarregat de conduir la visita. Hem vist les obres que hi ha en el convent de Sant Francesc, hem vist les excavacions que hi ha allà arqueològiques, les restes humanes que encara queden allí apareixen, hem vist, hem admirat el claustre, que és preciós, la sala no l'han pogut veure, però en unes postals he pogut explicar la dansa de la mort, hem vist també l'església i bé, hem pogut admirar el que va ser aquest convent, construït a despeses també del municipi,
en ajudes reials, amb una comunitat de frares franciscans que van fer una tasca molt important, religiosa, evangelitzadora i també cultural i de caritat al poble i a totes les aldees, i després ja han baixat cap a l'arxiprestal. En la visita al convent de Sant Francesc, església del qual on es troben totes les restes osses estretes, van eixir les possibles discrepàncies envers el futur d'aquest únic monument amb 7 segles d'història. Per a l'any, un dels punts més delicats ha estat treure les restes de les persones soterrades d'allà on estaven, que porten segles ahir i que allí havien demanat estar. A veure, no, jo ho veig discutible, jo, per la meva part, no ho veig clar. No ho veig clar i perquè, claro, aquí d'entrada s'ha fet ja una descontextualització històrica de tota l'edat mitjana referent al convent, al monestir. I això per mi ja és discutible. És a dir, jo, per exemple, he vist intervencions en les quals també vaig intervenir jo, per exemple, el bisbe Borrull, que el vam trobar a Sant Mateu, i el menoret, que tot i que se va ser desenterrat, va ser recuperat i va ser posat al seu lloc, de no desconceptualitzar la història, i aquesta gent van demanar en testament i la seva voluntat de ser enterrat ad santos, és a dir, a l'església o al costat de l'església, al monestir, i ara resulta que faran cap, no sabem a on, bueno, potser quedaran a Morella, que seria el millor que podria passar, però clar, està tot descontextualitzat. Jo això no ho veig clar. Tot per acabar amb un concert d'orgue de Toni Ortí per a conèixer la part de l'art i de la música mesclat amb l'arquitectura, la pintura i l'escultura. Aquest era un punt novedós en aquest tipus de visites. Això és nou, és novetat, perquè a mi se'm va ocórrer proposar de què no es feia, no se sol fer. Se sol fer, doncs, patrimoni arquitectònic, escultòric, pictòric, però la cosa musical no ho tenia molt treballat. Jo vaig dir, escolta, jo faig la proposta, ja que a Morella tenim l'orgue barroc de Turull, molt bo, de poder fer a Morella acabar un concert d'orgue. Catalunya Sacra és un projecte conjunt dels 10 bisbats amb seu a Catalunya creat l'any 2012 amb la voluntat de dinamitzar el patrimoni cultural de l'Església. Les seves línies de treball es basen en 3 objectius. Oferir formació i informació sobre el patrimoni cultural d'arrel religiosa, generar activitats per a la millora del seu coneixement, iniciar una dinàmica turística que permeti generar activitat econòmica per al seu manteniment. Vam obrir des de Patrimoni de l'Església una web per ajudar als turistes i de fora i d'aquí a visitar el patrimoni de l'Església amb un sentit també religiós, cultural i religiós. Llavors, cada diòcesi, a partir de la catedral, que és el nucli originari, va muntar uns itineraris que van per tot el bisbat i que marquen el punt de parròquies, esglésies, santuaris, ermites, on la gent pot anar a fer una visita i, evidentment, una pregària, conèixer la història d'aquest lloc i conèixer i apreciar el seu art. Aquestes visites s'estan desenvolupant per totes les diòcesis de Catalunya i una de les rutes, que és l'interior sud d'aquesta demarcació, és la ciutat de Morella, amb tot el seu patrimoni eclesiàstic. Fa vora uns 5 mesos naixia la primera guia d'escalada El Maestrat, que contempla 10 zones d'escalada diferents de les comarques del Maestrat, els Esports i Matarranya, i com una nova forma d'impulsar el turisme de natura. Ara per fi s'ha pogut presentar a les sales de l'Ajuntament de Morella amb el seu autor, Germà Gil, i membres de la societat esportiva Espemo. La sala del Justícia de l'Ajuntament de Morella ha sigut l'escenari escollit per a la presentació del llibre El Maestrat, guia d'escalada, del muntanyer Germà Gil amb la col·laboració de la societat esportiva Espemo. Aquest projecte és la culminació de l'esforç de molta gent durant 10 anys de treball obrint vies pel Maestrat i els Ports, i en ells s'inclouen més de 800 rutes, majoritàriament d'escalada esportiva i algunes d'escalada tradicional. La guia és un compendi de 10 zones d'escalada que es reparteixen per les zones del Maestrat i els Ports, tant de la zona de Terol com de la zona de Castelló. És un recull d'unes 800 vies d'escalada, itineraris d'escalada esportiva i algunes d'escalada clàssica.
I no res, és la culminació d'un projecte de 10 anys entre equipacions i de 2 anys recollint informació i fent el llibre. Per a poder realitzar aquest llibre ha calgut comptar amb el permís dels diferents escaladors que han obert aquestes vies. Després ha calgut un extens treball de documentació i fotografia. El tema de fer una guia d'escalada consisteix fonamentalment en, primerament, agafar la informació, ficar-se en contacte amb la gent que ha equipat i demanar-li permís. Primerament, hi ha que partir del permís. Després d'aquest permís, si este vistiplau, es comencem a fotografiar la zona i a tractar la fotografia i a representar les línies d'escalada per a posteriorment passar a un procés informàtic de lo que és la maquetació del llibre i després la impressió. Cada una de les vies representades en el llibre compta amb informació detallada al seu voltant amb fotografies del recorregut o les zones d'accés. La guia d'escalada és un recull, és com si fos un mapa en el qual l'escalador o l'interessat en l'escalada troba 10 zones d'escalada en distints colors. Cada un dels colors es pot identificar pel llom de forma didàctica amb una sèrie d'icones. Aquestes icones te dirien perfectament, doncs, jo què sé, el temps d'aproximació a la zona d'escalada. Després té fotografies dels centradors als pàrquings, té fotografies de mapa dels senders per accedir a les parets i als sectors i després tenim les fotos dels propis sectors on se veuen els itineraris per colors segons el grau de dificultat. El Maestrat Guia d'Escalada està pensat per a tots els públics, tant per a la gent experta en la matèria com a aquells que vulguen començar en aquest esport. A les zones representades al llibre tenim vies fins a 8è grau. Fonamentalment tenim graus mitjans des de 3er, 5è, fins a 6B, 6C i molt de grau de 7B, que ja és un grau d'expert, ja no és d'amateur. Els entusiastes de l'esport de muntanya ja poden adquirir aquesta obra al voltant de les vies d'escalada. Els esdeveniments eclesiàstics es van recuperant a poc durant aquests mesos ja s'han pogut celebrar algunes bodes i ara ha estat el moment de les comunions. El fet que l'any passat no es pogueren celebrar enguany ha fet que se celebren dues vegades. Així els xiquets que l'havien de prendre l'any passat ho han fet aquest cap de setmana, en total 9 xiquets i xiquetes. En canvi, els 12 xiquets que l'han de prendre aquest any ho faran el dia 24 de juliol. Tot i això, sempre complint amb les normatives marcades per la Generalitat Valenciana, que permet un aforament del 75% amb mascareta i garantint les distàncies de seguretat. Ara n'aprenen 9 i el dia, crec que és 24, aprendran, crec que són 12, que són el grup que nosaltres teníem també. I ho han fet partit perquè hi hagi més espai a la iglesia i seran els que l'havien de prendre aquest any. I ara l'aprenen els que l'havien de prendre l'any passat. Pues mira, l'any passat, a l'agost, la van prendre 7 xiquets, se va decidir a Xina i en menys catequesis, pues, ells van tindre la catequesis justa. Després, aquest any ja ho vam tornar a començar i la fèiem dins de la missa, la catequesis. I ara l'últim han tingut un mes de catequesis presencial, els dimecres, veníem així, en la pantalla, això perquè tenim que guardar les medides del Covid, però estan preparats. I és que la comunió no és gran preparació, és pues, la continuïtat. Okay. I fins ací el temps d'informació d'avui. De seguida tornem amb l'actualitat de les nostres comarques. Altres canals per seguir pendents del que és notícia als ports són el Sport Radio 89.0 i el portal web Comarques Nord. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut i sort. Este diumenge, els termòmetres deixaven a Morella una màxima de 30,5 graus i una mínima de 17,5 la passada matinada. Vilafranca enregistrava una màxima de 31 graus i una mínima la matinada, de diumenge a dilluns, de 12 graus. A Cinctorres, temperatura màxima de 30,5 graus i mínima de 16 la passada matinada.
A Portell, temperatura màxima de 30 graus i mínima de 15,5. Castellfort comptava amb una temperatura màxima de 28,5 graus i una mínima aquest dilluns de 15. A l'Observatori de Sorita, la temperatura màxima marcava 33 graus i la mínima d'aquesta passada matinada ha enregistrat 14. Al municipi de Vallibona, temperatura màxima de 31,5 graus i mínima de 14,5. A Olocau del Rei, màxima de 30 i temperatura mínima de 18 graus. Mentre que a la Pobla de Benifassà, Coratxà, la temperatura màxima marcava 26 graus i la mínima d'aquesta matinada s'ha quedat en 16 graus. Per dimarts s'espera una jornada assolellada i molt similar a la de dilluns, amb manteniment de les temperatures i vents fluixos de diferents direccions. Serà per dimecres quan s'anuncia un canvi important amb possibilitats de pluja i baixada de les temperatures. Una baixada que serà més destacada en quant a les temperatures màximes.